pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. ...2.680 persones han necessitat ajuda de Càritas Gandia enguany. Investiguen 21 persones per vendre taronges furtades a la Safor. 2.680 persones han necessitat ajuda de Càritas Gandia en els primers 6 mesos de l'any, 930 són menors. Una xifra que ha augmentat en els últims anys, segons explicava Enrique Orihuel, subdirector de Càritas Gandia, l'arribada de la població a la ciutat i l'empitjorament de les condicions de vida són el motiu. L'àrea d'intervenció comunitària, la majoria de les beneficiàries són dones, que normalment es troben en situació irregular, porten poc de temps a Espanya i necessiten orientació, acompanyament i una espenta per a seguir avant. L'increment dels preus dels habitatges i la dificultat per accedir al mercat laboral dificulten també l'empadronament i, per tant, l'assignació a un centre de salut i centre educatiu per als menors. És una xifra algo superior al mismo periodo del año anterior, que a su vez también fue algo superior a la del anterior, y es la realidad que hay en Gandía. Ha crecido la población, sí. Y si ha crecido la población es básicamente porque ha venido gente de fuera, de otros sitios de España, pero también mucha gente de otros países a instalarse en Gandía, y muchos de ellos llegan en condiciones pues muy precarias. En l'àrea de persones sense llar, el CAI, en aquest primer semestre de 2024, s'ha atès persones d'uns 50 anys, el 50% són espanyols, i augmenta també el nombre de dones. En aquests primers 6 mesos de l'any ha augmentat el nombre de participants en el programa d'ocupació inclusiva. Al mig any, quasi s'ha aconseguit el nombre d'atencions de tot l'any anterior. Sobretot con inmigración, aunque hay un porcentaje también importante de gente de aquí. Entonces, claro, la gente viene y necesita un empleo y muchas veces no está preparada para tener un empleo. Por eso en los dos hay dos programas de empleo. A la Safor, la Guàrdia Civil de València investiga 21 persones per comercialitzar taronges robades. Els imputa els delictes de robatori amb força en les coses, robatori, falsificació de documents privats i receptació. Els fets han tingut lloc durant aquesta campanya citrícola. Els agents han realitzat 223 inspeccions en establiments de compra-venda de taronja, en els quals s'ha pogut constatar l'existència de 167 dates falsificats. Fruit de la investigació, s'ha aconseguit aclarir la procedència de més de 33.000 quilograms de taronja i dos tractors valorat en 14.500 euros. La Guàrdia Civil de Múrcia ha detingut a Totana a un delinqüent buscat per un homicidi comès a Gandia en el 2017. Una discussió entre dos clans acabava amb la mort d'una persona. Aquest home va ser detingut llavors, junt a altres tres persones, per un delicte d'homicidi dolós, però des d'aquest moment estava desaparegut. Este passat mes de juliol, l'Audiència Provincial de València va iniciar una operació de cerca perquè entrara a la presó. En poc més d'un mes, la Guàrdia Civil va saber que el pròfug s'havia refugiat en una coneguda barriada de Totana, Múrcia, juntant membres de la seva família. Això sí, mantenia severes mesures de seguretat per evitar la seva detenció. La vigilància de la zona va ser molt complexa, ja que l'immoble se situa en una barriada deprimida visitada quasi en exclusiva per residents i toxicòmans. Els agents van aconseguir entrar a l'habitatge i encara que el perseguit va intentar fugir, finalment aconseguien detindre'l. El Festival de Música i Dansa de Beniarjó finalitza demà la seva programació amb l'actuació del grup de danses Trapitx de Beniarjó. L'hora d'inici serà a les 23 hores en la plaça Ausias Marc. Amb un total de 6 actuacions de grups de folklore nacional i internacional, aquest festival, que suma ja 25 edicions, ha omplit una i més les nits d'estiu de Beniarjó des del passat 19 d'agost.
Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Ha arribat el moment del debut. Ha arribat l'hora de la veritat per a que els atletes paralímpics de la comarca de la Safor, Quim López i Héctor Cabrera, junt al seu entrenador, Juan Viescolano, tots ells del grup de llançaments del Club de Córrer el Garbí, arriben a París 2024 i comencen ja amb les seues proves. Demà mateix, a partir de les 10 hores, és el moment del llançament de pes on Quim López és el gran candidat per emportar-se la medalla d'or. També debutarà i participarà Héctor Cabrera, però d'una forma més testimonial, ja que la seva prova fetitxe és el proper 5 de setembre a partir de les 20:45 hores, on serà el moment del llançament de javelina, on Héctor Cabrera, que arriba també des d'Oliva, intentarà també tornar a guanyar una medalla en estos Jocs Paralímpics. Els dos tenen experiència. Van estar en Rio de Janeiro, on Quim López va ser medalla d'or, Héctor Cabrera va ser cinquè, i també van estar en Tòquio 2020, on Quim López va ser de nou medalla d'or i Héctor Cabrera medalla de bronze. Arriben en un grandíssim estat de forma i de segur que donaran espectacle i també grans resultats en estos Jocs Paralímpics de París. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continuï siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.